Encetem la sisena mostra d'entitats de Cardedeu aquest any i per primera vegada des del Parc de la Serreta. Els del Poble Sec ens conviden a llançar-nos a fer un tastet de moltes de les entitats i associacions del poble. Un dels trets diferencials del nostre poble és el seu teixit associatiu. És per això que cada any podem fer un tastet d'algunes de les entitats en una fira que ocupa un espai diferent en cada edició. Enguany el Parc de la Serreta ha rebut tots els estands i activitats de la sisena mostra d'entitats de Cardedeu per envoltar-la d'un ambient tranquil. La mostra ha servit per acostar una vegada més a cardedeuencs a diferents punts del poble fins al gran parc del Poble Sec. És per això que l'Associació de Veïns d'aquest barri ha rebut la mostra amb il·lusió i amb ganes d'impulsar l'espai que procuren millorar i activar. L'Ajuntament, representat per Calamanda Vila, alcaldessa de Cardedeu, i Teresa Masó, regidora de Participació Ciutadana, també va exposar les seves paraules d'il·lusió per la mostra d'enguany, tot remarcant els valors i la importància de les associacions a la vida local. Xavier Amó, diputat de Participació Ciutadana, que ja va aparèixer per la mostra anterior, també va voler ressaltar aquest tret especial de Cardedeu, tot animant a la gent a donar un tomb d'entre totes les propostes. Propostes com les de Lluís Muñoz des de la seva entitat, la més antiga del poble, la grup Passió sardanista. En acabar l'acte de presentació de la sisena mostra d'entitats, Calamanda Vila, juntament amb altres càrrecs polítics, va iniciar una ruta tot visitant i veient de prop totes i cadascuna de les paradetes de les entitats. Un altre dels actes que obrien la mostra dissabte al matí van ser els jocs infantils organitzats per les AMPAs de les escoles de Cardedeu. La carpa, però, estava situada amunt de la Serreta. Els petits van poder divertir-se amb els jocs i tallers organitzats per les AMPAs i les associacions de famílies d'alumnes, les AFAs. A la carpa van poder aprendre a fer pilotes d'arròs, amb un embut i un globus, i fer un curiós teixit amb llana i utilitzant els dits d'una mà com a única eina. Al costat es va poder pintar i dibuixar, i fer partides al 3 en ratlla. I just al costat es trobava el nou llarg tobogant de la Serreta, que apareix fotografiat a la portada del programa d'actes i que ha suposat una atracció durant tot el dia per tots els nens. Mentrestant, la carpa dels Amics de la Pintura, que enguany celebra els seus 10 anys, obria les portes a tothom. Per una banda, podíem veure pintura en directe, concretament un quadre del carrer Doctor Ferran, a la plaça de Sant Joan. També hi havia quadres exposats, per exemple, un del carrer Teresa Oller, al centre de la vila. I qui volgués podia col·laborar a pintar un fragment del quadre col·lectiu. Aquest cop n'hi havia dos, un pels més petits i un per adults. L'Associació d'Amics de la Pintura està oberta a tothom i podreu conèixer millor la pintura i tindreu l'oportunitat d'agafar un pinzell i poder projectar les vostres idees. Dissabte al matí, després de la inauguració, ja es va poder jugar un mini-torneig de bàsquet, on els més petits i els més grans demostraven la seva passió per l'esport. Tots els nens i nenes van començar l'escalfament llançant la pilota a la cistella per practicar la seva punteria. A continuació, van fer un partit amb només una cistella. Uns se'n sortien més, d'altres se'n sortien menys, però la qüestió era passar-s'ho més bé que mai. En acabar la jornada, tots els participants van poder afinar la seva tècnica.